Por un tiempo de 3 minutos. Bé, no ens sorprèn a la posició de Junts d'estar a favor dels càstigs col·lectius, no? Les dretes de Vox, PP i Junts ho acostumen a fer. Si s'hi sembla molt bé convertir la llum, el combustible, els medicaments en armes polítiques, en armes de guerra, si sembla molt bé. I per això posem a votació que el govern espanyol es posicioni clarament contra l'escalada del bloqueig dels Estats Units a Cuba i per impulsar accions concretes de la Unió Europea i les Nacions Unides per aturar un càstig col·lectiu, repeteixo, col·lectiu, contra nens, contra nenes, contra grans, tot plegat. Que agreuja, no parlem del tema del règim com a algú li interessa portar. Si li interessa, vostès estan a favor d'aquests càstigs col·lectius, però bueno, ja ho han demostrat en Palestina i altres llocs. Es veu que sí. I ho defensem aquesta posició per 3 raons molt clares. Primer, perquè això vulnera el cor del dret internacional, perquè aquí no se'n recorden que per unanimitat les Nacions Unides, tret d'Israel i tret dels Estats Units, han estat en contra d'aquest bloqueig. I vostès seguiran aquests 2 països en aquests moments. Primer, com deia abans, vulnera el dret internacional, la prohibició del càstig col·lectiu. Quan la política busca doblegar un govern castigant a la seva població, la salut, l'aigua, l'energia, el que està fent és deshumanitzar milions de persones, moltes de les quals l'únic que els hi ha passat és haver nascut en aquesta illa. I això, senyories, no és pressió diplomàtica, això és violència i alguns són còmplices d'aquesta violència pel que estic escoltant. Segona, perquè l'escalada de 2026 no és més sancions, és un setge energètic, un mecanisme que amenaça tercers països i empreses perquè no puguin subministrar petroli o facilitar operacions, i això té un altre nom, violència contra civils. Jo espero que el Partit Popular, que estava preocupat per les persecucions, també estigui en contra de les persecucions de persones que viuen i que només han fet de viure en aquella illa, independentment dels seus posicionaments polítics o no polítics. Estan allà i no tenen per què rebre que no tinguin un tall elèctric i potser es puguin morir en un hospital qualsevol. Suposo que també votaran a favor de que no es pugui perseguir la gent, sigui com sigui, per només el fet d'haver nascut allà. Tercera, perquè el preu d'aquesta política no el paga cap èlit, no la paga cap règim. El preu d'aquesta política el paga la classe treballadora cubana, la família que no pot cuinar, la infermera que fa torns sense combustible, el pagès que no pot regar, l'hospital que aguanta com pot. I quan algú em diu que això és per la llibertat, jo els responc, quina llibertat és aquesta que s'escriu fent passar fam i matant a la gent innocent i a la gent civil quan a tot arreu això no es pot fer? Quina llibertat és aquesta? La llibertat de matar? De castigar tota la població per un règim que no m'agrada o perquè ho fa malament o perquè és una dictadura? Sort que no ho van fer quan teníem a Franco aquí a nosaltres, a matar-nos a bombes o matar-nos a fam perquè teníem un dictador. Tant de bo. Però la dreta és així, la dreta és així. Aquí convé separar 3 coses. Un consens rigorós, debat obert i la interpretació política, estic d'acord. Però aquí hi ha una assemblea de la ONU que és 165 països a favor i 7 en contra i 12 abstencions. Això també és democràcia. I aquesta democràcia vostès se la passen pel forro. En definitiva, hipocresia una vegada més. Depèn de qui se'ls pot perseguir i depèn de qui no se'ls pot perseguir. Doncs aquí queda clar. Avui veurem si realment són honestos a l'hora de dir cap civil mereix un càstig col·lectiu independentment del seu origen, de la seva llengua, de la seva raça, de la seva religió, etc. I potser tindrem sorpreses. Moltes gràcies. Muchas gracias, señor Salvador. A continuación, por el Grupo Parlamentario de Vox, tiene la palabra el señor Flores por un turno de 3 minutos. Buenas tardes y nuevamente con